Bueno, què? Què t'ha creat l'atenció aquest inici de Mira, setmana, va, Quim? bueno, a part que ara m'has tirat el rotllo perquè estava xerracant un tauló per fer una estanteria nova, perquè demà s'ha d'anar a comprar llibres, no? Ah, sí, a part d'això, doncs, mira, va, dues notícies. La primera, Vinga. l'homeopatia no funciona. El Ministeri de Sanitat no troba cap evidència científica que l'avali. Vale. L'estudi exhaustiu de tota l'evidència científica fet per l'agència... Espera un moment, que ara em diu que tinc caducat l'antivirus. Hòstia, quins... L'estudi exhaustiu de tota l'evidència científica fet per l'Agència Espanyola de Medicaments diu que els preparats homeopàtics no són eficaços en cap patologia. Diu que no hi ha cap evidència científica que avali l'eficàcia de l'homeopatia, en cap patologia, segons l'informe de l'Agència Espanyola. Déu-n'hi-do. A veure, llavors hi ha qui diu, a mi m'ha anat bé. A veure, també hi ha gent que surt feliç i reconfortada i millor d'una església, d'un estadi de futbol o d'una casa de massatges genitals, oi? Vull dir que t'ha anat bé, És una cosa més psicològica que física, no? no sé, jo no vull dir coses que no sé. D'entrada, homeopatia s'hauria de dir personopatia, per ser més inclusiu, perquè homeopatia, personopatia, clar. Sí, perquè això, l'homeopatia, per la gent que no sàpiga el que és tota la medicació que no porta químics, per entendre. els esmins aquells, els esmins. Que s'ha de dir personopatia que ho pateixi tothom. I a veure, una mica ja es veia que era un enganyifa, Carles, perquè, a veure, un medicament dolçot, que no sigui... Ara em plora un ull, que no sigui fastigós. Un medicament dolçot que no sigui fastigós poques vegades fa efecte. I si més no... Excepte el Dalsi, que és el dels nens, res. Els medicaments han de ser dolents. Han de ser dolents perquè si no, no fan efecte, tio. O sigui, jo cada cop que em prenc un ibuprofè, de sobre sembla que m'hagi rascat el vernís d'una finestra i me'l foti dissol, sí o no, tio? Sí, i tu has provat l'Espidifen? Has provat l'Espidifen? També. És horrorós. També és vernís. Oh, quin gust. Però ara, una pregunta, oli en un llum, Oli en un llum. Que són de la casa Colacao, aquests medicaments, perquè tampoc es dissolen, saps? O sigui, has de fotre un remolí al vas i cap dins, perquè si no em deixes la meitat al cul del got, sí o no? Tota la raó. És com el primperan, que té un espessor que si et perd un dipòsit, li fots una pintada de primperan i queda hermètic. I queda hermètic com la cisterna d'un camió de gasoils Rovira 93820 777, saps? Diuen que no funciona diuen que no funciona millor que un placebo, tampoc, que moltes d'aquestes substàncies estan tan diluïdes que és com dissoldre un sobret de sucre al mar Mediterrani. Imagina't. Per cert, em diuen, l'homeopatia no té res a veure amb la presència o no de químics. M'ho diu un oient, per tant, val, d'acord, ho retiro. No, que jo no vull dir... que escolteu, que els que us vagi bé fins al cul, saps què vull dir o no? No estem dient res... Si et va bé, clar. Fins baix, a saco, vull dir, és que jo què sé, si tu em va bé 8 gin tònics i estàs més a fondo, vale? Ja està.